Bon dia, estimades i estimats de segon de primària. En el vídeo d'aquesta setmana anem a aprendre una cançó popular crevillentina. Es tracta de la cançó de Mon pare, ma mare i el meu Miquelet. Espero que us agrade molt el vídeo i que passem la setmana superbé. Fins ara! Per tal d'aprendre la cançó, primer anem a aprendre la lletra amb el ritme i després farem la melodia. Començarem per la lletra. Jo faré un tros i heu de repetir igual que jo. Primera frase. Mon pare, ma mare i el meu Miquelet. Repetiu. Mon pare, ma mare i el meu Miquelet. Segona frase. Mataven les puces en un cantalet. Repetim. Mataven les puces en un cantalet. Molt bé, aneu superbé. Tercera frase. En un cantalet, en un cantalet. Repetim. En un cantalet, en un cantalet. I la darrera frase. Mataven les puces en un cantalet. Repetim. Mataven les puces en un cantalet. Molt bé. Ara farem, tots i totes junts, sense repeticions, tota la primera part de la cançó. Comencem. Mon pare, ma mare i el meu Miquelet mataven les puces en un cantalet. En un cantalet, en un cantalet, mataven les puces en un cantalet. Sabeu el que és una puça, no? És un bitxet que se menja sang dels animals i abans també de les persones. Si vos enganxa, vos pica. I mataven les puces en un cantal, que és una pedra redona, una pedra xicoteta. Xop, xop, xop. Anem ara amb la segona lletra de la cançó. Diu aixina. Mon pare i ma mare m'han fet un vestit. Repetiu. Mon pare i ma mare m'han fet un vestit. De pell d'albacora jo me l'he cosit. Repetiu. De pell d'albacora jo me l'he cosit. I ara. Jo me l'he cosit. Jo me l'he cosit, jo me l'he cosit, jo me l'he cosit, de pell d'albacora jo me l'he cosit. I repetiu, de pell d'albacora jo me l'he cosit. Ok. I ara farem com abans, però amb la segona lletra. Tota la lletra completa sense repeticions. Atents i atentes. I Mon pare, ma mare m'han fet un vestit. De pell d'albacora jo me l'he cosit. Jo me l'he cosit, jo me l'he cosit. De pell d'albacora jo me l'he cosit. Sabeu què és una albacora, veritat? Una bacora o albacora és la primera fruita de la figuera, que ix ara al mes de juny. Normalment se mengen per Sant Joan i té una pell molt fina. Com se va a cosir un vestit amb aquesta pell? I ara que ja teniu clara la lletra, anem a aprendre la melodia de la cançó. Jo faré un trosset i heu de repetir-ho igual. Començo jo. Mon pare, ma mare i el meu Miquelet. Us toca. Mon pare, ma mare i el meu Miquelet. Segona frase. Mataven les puces en un cantalet. Mataven les puces en un cantalet. Tercer. En un cantalet, en un cantalet. Vosaltres? En un cantalet, en un cantalet.
mataven les puces en un cantalet. I vosaltres? Mataven les puces en un cantalet. Molt bé, ara només tenim que fer la segona lletra amb la mateixa melodia. Mon pare i ma mare m'han fet un vestit. Mon pare i ma mare m'han fet un vestit. De pell d'albacora jo me l'he cosit. De pell d'albacora jo me l'he cosit. Jo me l'he cosit, jo me l'he cosit. Jo me l'he cosit, jo me l'he cosit. De pell d'albacora jo me l'he cosit. De pell d'albacora jo me l'he cosit. Molt bé. Ara ja podem cantar-la tots i totes amb la guitarra. Per a fer-la tots i totes junts amb la guitarra, he triat la següent forma. Primer cantaré jo la primera lletra i vosaltres després la repetireu completa amb mi. Després farem la melodia xiulant. Espero que sapigueu xiular i si no sabeu, tranquils i tranquil·les perquè jo us ajudaré en un altre vídeo o ja quan estiguem a classe. I després de xiular la melodia farem la segona lletra de la mateixa manera que hem fet la primera. És a dir, cantaré jo, després cantarem junts i per últim utilitzaré un instrument que vaig a presentar-vos, que és el nunut. Este instrument vos ensenyaré a construir-lo quan sigueu grans, però també podeu comprar-lo en les tendes de música i és un instrument superbarat. Es diu nunut, però també es diu kazoo. Espero que disfruteu molt cantant la cançó. Ens veiem la propera setmana. Mon pare, ma mare i el meu Miquelet mataven les puces en un cantalet, en un cantalet, en un cantalet. Mataven les puces en un cantalet. Mon pare, ma mare i el meu Miquelet mataven les puces en un cantalet, en un cantalet, en un cantalet. Mataven les puces en un cantalet. Mon pare i ma mare m'han fet un vestit de pell d'albacora, jo me l'he cosit, jo me l'he cosit, jo me l'he cosit, de pell d'albacora, jo me l'he cosit. Mon pare i ma mare m'han fet un vestit de pell d'albacora, jo me l'he cosit, jo me l'he cosit, jo me l'he cosit, de pell d'albacora, jo me l'he cosit.